En Martí González dedica força hores a la seva afició. Per fer-la necessita reunir un grup de persones, llibres, daus i, sobretot, moltes dosis d'imaginació. Es tracta dels jocs de rol. Tot comença amb les primeres lectures, no? Comences a llegir sobre mons de fantasia i coses per l'estil, tipus El Senyor dels Anells, i te n'adones de què és un món que t'agrada i de què doncs, t'agradaria una miqueta més explorar-lo, no? Diguéssim. Mirant-ho ràpid, uns 15 anys jugant, no? Des dels 14 fins ara als 29. Al principi ens juntàvem amb 4 amics i anàvem jugant doncs, poquet a poquet. Ja. Comences a jugar una vegada, t'agrada, segueixes jugant, quan tens uns ratos lliures... I mida en mida te n'adones que és una afició que requereix molt temps. Al principi sí que va ser una miqueta més en plan boom, ens vam aficionar molt i vam jugar molt seguit. Després vaig tindre alguna temporada que vaig parar bastant, vam canviar de grup d'amics, també busques nova gent amb qui jugar. Bueno, al llarg de les partides anem agafant documents i coses vàries que normalment portaven una miqueta més d'ordre, per ser fàcil de trobar les coses quan estem jugant. Però tant en tant passen aquestes coses i després pues, tens una mica d'embolic. ¿Cuándo podríamos quedar el próximo día? ¿Tú vas a tener partida de Requiem la semana pasada, la semana que viene o no? Sí, pero bueno. ¿Pero el domingo o...? La primera partida es esta, entonces. Las otras van en función de esta. ¡Qué bonito! Des de fa un parell d'anys o tres, que coincide amb un altre grup que sembla que sí que tira endavant i tal, doncs estem jugant més assíduament. Intentem jugar un parell o tres de cops al mes. Això, cap de setmana, si ja tant estem de vacances o algú, entre setmana també provem. Però per el fet aquest de que són diverses hores directes de joc des de que comença fins ara. Que con ella no va estar. Claro que sí, conmigo. Però tu no estàs allí. Què és un joc de rol? Doncs bàsicament és un joc d'interpretació en el que tu et fiques en el paper d'una altra persona i interpretes aquest personatge, diguéssim, doncs dintre del món en què estigues jugant. Hi ha sempre un narrador, que és la persona que dirigeix la partida. Des d'allà, doncs, una miqueta començarà a explicar la història, ara veureu, i a poc començarem a ficar-nos també nosaltres en partida i anirem doncs, interpretant els nostres personatges. Y además de eso, pues habíais entrado en contacto con la capitana Rastrin, que era un antiguo contacto tuyo y que además pues era... Jo crec que aquesta afició és una afició que dura per sempre. Si t'agrada, és algo que potser estaràs uns anys sense jugar-hi, però sempre acabaràs trobant un moment en què tornar a començar, a fer una partida d'allò esporàdica amb els amics. La ventana, como te decía, y entonces pues la abres un poco hacia adelante, hacia adentro, y entonces oyes el crujido de los... de las bisagras de la ventana, sí. Bien. ¿Qué haces? Bueno, da igual, mira, me voy a descolgar por la cornisa, sujetándome... ¿Pero lo haces ya? No, no, lo hago ya. Sí, lo haces ya. Bueno, pues nada, empiezas a intentar bajar, haz una tirada de acrobacias, a ver qué tal lo haces. Bueno, és una afició, no? És una forma de desconnectar de la rutina del dia a dia i una forma de passar-ho bé amb amics. És com un event social, per dir d'alguna forma. No? Es que tampoc te la puedes llevar. Si la estaría secuestrando. Si cogemos el mapa, vosotros... Ajá, pero... No sé si se ve. Vosotros os encontráis en el Ecirandrin, que es la desembocadura del río. Ellos están en Dolanroth, al otro lado de Belfalas. Vale. Y las casas de curación están en el Ecirandrin. ¡Madre mía! ¡Vaya ruta! Con la que coge la 22. Mira, sí,